roda de premsa es convoca per anunciar davant d'un torn de, un probable torn de preguntes vostres, la rescisió del contracte de l'Edu Vilches, agrair-li els serveis que ha donat el club i manifestar públicament el fet d'agrair la pressió que ha suportat en els últims partits quan han sortit quantitat de notícies no generades per al club però que posaven en ventredit la seva feina. L'Edu Vilches acaba contracte amb l'Olot, però seguirà vinculat a l'entitat de forma voluntària i no remunerada, col·laborant amb el futbol base a nivell formatiu dels entrenadors i ajudant-nos en tasques específiques de formació. Donar la benvinguda a l'Arnau Sala, que la veritat és que hem tingut la sort de que el primer candidat que nosaltres havíem escollit és el primer que hem escollit, és el primer que hem pogut arribar a un acord. L'acord ha estat fàcil perquè dues parts en teníem moltes ganes i, evidentment, quan nosaltres parlem amb una persona d'una possible terna i és amb la primera que ens posem d'acord, és amb la que realment esperàvem posar-nos d'acord i de la que n'esperem més. Per tant, el futur de l'equip en aquests moments estarà, fins a final de temporada, estarà liderat per Arnau Sala, que és la persona que nosaltres considerem més adequada, per perfil, per personalitat i per manera de fer. I li agraeixo públicament les facilitats donades. I finalment, dius que l'Olot és un club que segueix compromès, no solament amb els compromisos que des de ja fa 10 anys o 9 anys us venim informant i mantinguent a nivell social, a nivell formatiu i a nivell esportiu, sinó també que aquesta vegada tenim un compromís més difícil, un compromís amb el que no ens havíem trobat en tots aquests anys. El nostre compromís en aquest moment és que amb l'ajuda de l'afició, amb l'ajuda dels socis, amb l'ajuda dels tècnics, de la Junta i dels jugadors, tenim un compromís molt seriós, que és jugar l'any que ve a segona B. Per tant, tots units farem força perquè aquest objectiu no solament es realitzi, sinó que es realitzi tan aviat com sigui possible. Em toca explicar els motius de la cessió de, del fins ara entrenador Edu Vilches i dir i explicar que ha sigut a conseqüència doncs, de que els mals resultats i de la classificació. O sigui, es pot treballar molt bé, però cada cap de setmana hi ha un examen i l'examen et diuen si aproves o no aproves. Últimament estàvem en una dinàmica negativa i amb una inèrcia totalment negativa i ens ha semblat que era necessari fer un canvi. Aleshores, quan les coses no van bé vol dir que hi ha coses que no funcionen, hi ha errors i jo crec que els errors són compartits. Tots hem d'assumir la nostra part de responsabilitat, jo com a director esportiu assumeixo la meva, i em sap molt d'arreu que no hagi pogut o no hagi sabut ajudar a l'Edu Vilches en aquests moments. Dit això, em sap més greu, sempre sap greu quan s'ha de cessar un entrenador, però em sap més greu que en el cas de l'Edu Vilches perquè hi ha un favor personal i ell l'any passat ens va ajudar i molt i crec que va ser una peça, una de les peces claus perquè l'Olot poguéssim pujar de categoria. Les circumstàncies ens han portat en aquest moment no volgut ni desitjat i des d'aquí agrair-li tot el que ha fet per nosaltres. En quant al nou entrenador, l'Arnau Sala, ha sigut la primera opció. Abans es va optar per altres opcions, es va parlar amb tota una sèrie d'entrenadors fins a arribar a l'informe de tres candidats, entre ells l'Arnau Sala. I per tot, tots aquests informes, aquests tres entrenadors, que eren els tres candidats finals, hi havia pros i contres, i al final es va decidir per l'Arnau per tota una sèrie de coses que ara us explicaré. Primera, és una persona que la nostra idea de joc la comparteix i l'entén i l'utilitza. Dos, la seva metodologia de treball és molt semblant a la nostra.
coneix la majoria de la plantilla actual de la Unió Esportiva Olot. Després és una persona que sense ser d'Olot, ell coneix tot el nostre tarannà i la nostra manera de ser i el nostre entorn perfectament, o sigui que la seva adaptació al club serà molt ràpida, immediata, i després la seva trajectòria com a entrenador, tot i que és molt curta, és totalment ascendent, és fantàstica. Aleshores, per tots aquests motius, ens semblava la persona ideal. I per contra, jo em penso que només en té una. Tot i que ell va jugar 10 anys com a futbolista de segona divisió B, va estar, em penso, si no m'equivoco, ratifiques Arnau, un any com a segon entrenador a segona B i dues temporades a segona A, sí que és veritat que ell no ha entrenat mai com a primer entrenador a segona B. Però jo penso que algun dia o altre havia de ser el primer i crec que té l'oportunitat per primera vegada nosaltres i sé que ell té moltes ganes de que això sigui un èxit i estic convençut que ho serà. Per tots aquests motius es va decidir a l'Arnau Sala. Com ha dit l'Àlex, hem d'assumir la nostra part de culpa que hem tingut amb el que ens ha passat. Penso que hem triat una persona que és la que ens pot ajudar a sortir d'aquí, perquè penso que és d'un perfil molt semblant al que estem fent fins ara i penso que ens ajudarà molt més perquè ja crec que podrà corregir els defectes que hem tingut fins ara, perquè ell ho ha vist més des de fora, i penso que això ens pot ajudar molt. Jo també voldria donar les gràcies amb el Girona perquè ens ha facilitat doncs, la sortida de l'Arnau perquè pogués venir aquí. Penso que això també és molt important, que ens hagin donat aquest cop de mà. I com que la prioritat que tenim aquest any, com ha dit molt bé el president, és mantenir-nos a la segona B, penso que hem de lluitar per aquest fet. Primer de tot, evidentment, agrair al club el lot que hagi pensat en mi. Una cosa que no és que perseguís, però sí que és una cosa que em feia il·lusió. Com ha dit l'Àlex, porto una progressió important, però crec que em tocava fer aquest pas de la segona B, que és una mica el pas ja més professional. Estic pràcticament com aquell que diu a casa, però sóc de Figueres, per tant un gironí més, i aquesta possibilitat que se'm doni aquí Olot pues em fa molt feliç. Suposo que teniu més ganes de fer preguntes que no pas que jo us faci el sermó, però de totes maneres agrair-vos a tots la benvinguda i també com ha dit el Dionís, en aquest cas per part meva crec que és just agrair al Girona l'oportunitat que m'ha donat i les facilitats que m'ha donat per sortir d'allà i deixar una feina a mig fer. No ha sigut fàcil per mi ni pel grup perquè no és agradable, però bé, crec que en aquest aspecte jo havia d'aprofitar aquesta oportunitat i et dic agrair pues, que m'hagin deixat sortir per venir a Olot. Sap greu entrar en aspectes tècnics o tàctics, i evidentment he vist la plantilla, conec l'Olot des de fa molts anys, no d'ara, primer perquè als entrenadors ens interessa saber què fan els altres. L'any passat ens vam enfrontar i hi ha molts jugadors que l'any passat ja es van enfrontar al Figueres amb nosaltres, i perquè lògicament aquest any els he vist, he vingut aquí al camp, he vist partits en vídeo que m'han passat últimament, però bueno, seria entrar una mica a valorar la feina de l'Edu i en aquest aspecte sí que no hi vull entrar. És un equip que en principi portava una molt bona dinàmica de l'ascens, això sempre ajuda que les coses afrontin amb molta més il·lusió i al final poder sí que la categoria els està pesant amb alguns jugadors que en són nous. Crec que si és molt per sobre no vull entrar en coses més tàctiques, més tècniques, perquè no crec que sigui el lloc per expressar-les. I es pot anar al mercat i surt alguna cosa interessant, segur que el club farà un esforç, perquè ho han fet sempre i segur que si es pot es farà. La plantilla és bona, la conec, sé que és una plantilla que no té per què estar en la situació on està, té prou de qualitat, té prou d'empenta i té prou de virtuts com per estar més amunt del que està, això sí que ho tinc clar. De totes maneres, jo tenia ganes de venir a entrenar aquí, us ho dic sincerament, i em hagués adaptat a la plantilla que hi hagués hagut, que de fet crec que és el que hem de fer els entrenadors. Es quedaran tots. Durant aquesta setmana he pogut informar-me,
parlat amb gent d'aquí, he parlat amb gent de fora que els coneix, tothom m'ha parlat molt bé, i amb una situació d'aquestes que és pràcticament sense temps de preparar masses coses, no és una pretemporada, crec que el fet que ells coneguin molt millor que jo la plantilla, coneguin poder els problemes que han tingut fins ara, crec que em pot ajudar i em pot estalviar moltíssima feina i moltíssims dies. Per tant, com que els conec i sé que s'han adaptat bé al club, s'han adaptat bé a la ciutat i fan bona feina, crec que m'ajudava més tenir-los amb ells que no pas portar algú de fora que no conegués el club. Jo, coneixent els nois, espero que sigui un avantatge, sincerament. No crec que ningú es pensi que perquè em coneix tingui preferències, estic segur, els conec prou bé. N'he tingut alguns com a jugadors i n'he tingut tres o quatre com a companys, però ja et dic, coneixent-los són nanos espavilats que sabran aquest aspecte, reconduir-ho cap a ajudar-me i no pas cap a posar traves. Estic convençut de que m'ajudarà això. Resultats sempre se'n busquen. El que no faré és, evident, voler canviar-ho tot amb un club que li anava les coses molt bé quan hi ha hagut l'Arnau. És evident, això no ho canviaré. Poder sí que ara la situació que està a l'equip, també ho necessiten els jugadors, ser una mica més pràctic, això no vol dir renunciar al model de joc que té l'Olot. Intentarem ser pràctics, aviam si els pròxims partits som capaços de sumar punts i després ja tornarem a intentar-ho tot fer una mica més estètic, però no canviaré un model, evidentment, i menys un model que els ha funcionat molt bé durant tots aquests anys. He de ser sincer, a mi m'ha costat renunciar al grup de jugadors que tenia, molt. Sabeu que a nosaltres ens va passar una cosa molt desagradable i que això possiblement va fer que el grup s'unís més. Nanos joves encara ho viuen amb més intensitat. He treballat amb un grup que és excel·lent quant a comportament, en quant a qualitat futbolística, és una de les generacions més bones que ha sortit mai del futbol base del Girona, per tant, com a equip estava encantat. Però també penso que l'oportunitat d'entrenar per la segona B per mi ara era molt important. Vaig renunciar en el seu moment, estàvem en Raül, quan estàvem en el futbol professional, perquè creia que no estava preparat, i ara en canvi sí que em veig preparat per donar aquest pas, i bueno, els trens s'han d'agafar quan passen. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.